Hola, molt bé. Anem a veure Hume. En particular, veurem l'epistemologia. Aviam què són les percepcions, en Hume. Molt bé, imaginem que això és un cap, que és una persona. Molt bé. Clar, en Descartes què havíem vist? La cosa era les coses que li apareixien a la consciència, d'acord? Qualsevol cosa que tingués a la consciència, això per Descartes era pensar. Recordem, tant si imaginaves alguna cosa, simplement quan percebies alguna cosa, si senties alguna cosa, alguna emoció, algun sentiment, qualsevol cosa eren pensaments. Molt bé. En Hume analitzarem la mateixa història. O sigui, aquestes coses que tenim a la ment, a la consciència, o com vulguem dir, no li diguem nom, aquestes coses que tenim, això què són? Doncs bé, en Hume n'hi dirà percepcions. En comptes de pensaments, en comptes de pensar, n'hi dirà percebre. D'acord? Molt bé, imaginem qualsevol cas. Per exemple, imagineu que jo em creu amb la persona que m'agrada i suposem que porto un perfum, per exemple, i m'agrada molt aquell perfum. En aquell moment sento l'olor del perfum, d'acord? Per tant, sentir olor perfum. Molt bé, i jo en aquell moment que sento l'olor del perfum, l'estic sentint, per l'olfacte sento l'olor del perfum. Molt bé, suposem que això me l'he creuat ara que he anat a comprar, la persona aquesta. Molt bé, ara imaginem que a la tarda, suposem que jo estic enamorat d'aquesta persona, imaginem que a la tarda estic al sofà tranquil·lament a casa i recordo el moment que me l'he creuat aquest matí. Doncs bé, aquest recordo, per exemple, la sensació del perfum. No intento recordar l'olor que feia. Doncs molt bé, a la tarda jo tindria una altra percepció, una altra cosa en la ment. Això, el sentir l'olor del perfum era una cosa en la ment, era una percepció. Suposem que a la tarda doncs, jo recordo l'olor del perfum que he sentit al matí. D'acord? Clar, en aquell moment no estic experimentant l'olor del perfum, estic recordant. Molt bé, doncs aquesta situació, aquesta diferència entre recordar una cosa que has sentit en algun moment donat i el sentir pròpiament la cosa aquesta, en el moment que es dona, doncs és la distinció entre, això seran impressions, i això seran idees. D'acord? Les impressions són vives, o fortes, podríem dir, i les idees són més no vívides, posem, si és que existeix aquesta paraula, ara mateix no ho sé, i més dèbils. D'acord? Una idea sempre serà un record, d'alguna manera, hi ha diferents tipus, però en general, diguem, pel que ens interessa, les idees són com un record d'una cosa que primer has tingut una impressió, d'acord? Per tant, totes dues coses són percepcions, aquesta és la distinció principal, les coses que tenim a la nostra ment, les coses que ens venen a la nostra consciència, allò que sentim, veiem, pensem a cada moment, poden ser de dos tipus. Impressions, que és el moment que experimentes, i quan recordes allò experimentat, que serien idees. Clar, si fixeu, quan jo recordo a la tarda l'olor del perfum, me'n faig una idea i m'imagino, però és més dèbil allò, és com més difuminat. No és un moment que ho experimento que és fort, sinó que és com més difuminat. Clar, les impressions, en general, podríem dir que es donen, això està relacionat amb l'experiència, l'experiència està més relacionat amb les impressions, en el sentit que és el moment que entres en contacte amb el món extern, suposem que això és el món extern, tot el món que ens envolta, el moment que entres en contacte, per exemple, aquesta persona que he vist,
Al moment que entres en contacte, té lloc la impressió, no? Això és l'experiència. Al moment que entres en contacte amb el món extern, pels inputs que sigui, imagina que veig una poma, o veig un paisatge, o el que sigui, al moment que jo entro en contacte amb el món extern, això és el món extern, posem, món extern, el que diríem el món, al moment que jo entro en contacte, tinc l'experiència, en aquest cas, per exemple, de sentir l'olor. D'acord? Clar, recordem que en Descartes, el racionalisme, la raó estava per sobre l'experiència, no? El que comptava més era la part de la raó. A partir d'un principi que trobàvem pensant només, mentalment, trobàvem un principi, trobàvem el jo soc, jo existeixo, i a partir d'aquí intentarem derivar altres idees que siguin coneixement. El jo el trobàvem necessari, lògicament, no podia no ser, el jo havia de ser, jo soc, jo existeixo, i d'aquí derivàvem coneixement. I era això, era tot teòric i lògic. Molt bé, aquí és diferent. Aquí l'experiència tindrà més importància, d'acord, a l'hora d'adquirir coneixement. I, per tant, el que veurem és que el que considerem coneixement s'ha de basar en l'experiència. Molt bé, l'experiència és això, és quan jo interactuo amb el món d'alguna manera, el que en aquell moment, aquella experiència, aquella connexió amb el món, es transforma dins la meva ment en, doncs, una impressió determinada, no? Pot ser això venir, doncs, pot ser olorar una cosa, però pot ser escoltar o sentir en el sentit d'escoltar, perquè s'entén la distinció, pot venir pel gust, pot venir pel tacte, pot venir per la visió, d'acord? Qualsevol cosa, primer, d'alguna manera, passa pels sentits, i això serà la part important. Mentre que les idees simplement són records d'haver escoltat una cosa, records d'un gust que vaig tenir en un moment donat, record d'haver tocat alguna cosa, record d'haver vist alguna cosa. Això seria en general. Molt bé. Clar, per què ens interessa tot això? Clar, estem fent epistemologia, el tema del coneixement. Els empiristes tenen un criteri per considerar una cosa coneixement, o per considerar una percepció coneixement, o per considerar alguna idea coneixement, que és el principi empirista, d'acord? Qualsevol idea, per ser considerada vàlida, ha de provenir, ha de tenir en el seu origen una impressió que la va generar. Apuntem-ho per aquí, per exemple. Principi empirista. Tota idea ha de derivar d'una impressió per ser considerada vàlida. Posem resumidament per ser vàlida. Teniu la definició al llibre. Ara només l'esmentem així per sobre, una definició curta. Què ens diu el principi empirista? Tota idea, per ser considerada vàlida, tota cosa d'aquestes menys viva, més dèbil, per ser considerada vàlida, ha de provenir d'alguna impressió. Tota idea, les idees ho construïm nosaltres d'alguna manera posterior, en general, és una cosa que dintre la nostra ment la construïm, d'acord? Molt bé, per ser considerada vàlida el coneixement, cal que provingui, ha de tenir origen en alguna impressió. Dit d'una altra manera, ha de provenir de l'experiència, ha de provenir d'alguna experiència real, per dir-ho així. D'alguna interacció, ha de venir a partir d'alguna interacció amb el món que genera aquesta impressió, no? Ha de provenir de l'experiència, ha de tenir una impressió generada en l'experiència d'interactuar amb el món, que és l'origen. A partir d'aquí tenim aquesta idea que és una mena de rèplica, record, una construcció. Hi ha de més tipus, però d'entrada la idea general és aquesta. Perquè, clar, quin és el coneixement que ens interessa en general? Ens interessa el coneixement de les coses del món, del nostre entorn, del nostre voltant, saber coses del món, com funciona el món, quin temps fa, hi ha virus o no hi ha virus, Hi ha virus o no hi ha virus fora del món? Doncs ens interessa saber coses, això seria el coronavirus, o un intent de coronavirus,
quin temps fa per anar a comprar coses de la física, coses de la psicologia, com ens comportem els humans, de la sociologia, de la política, etc etc. Per saber coses del món, cal que es respecti el principi empirista. L'experiència és més important, cal que d'alguna manera les idees derivin de les impressions. I a partir d'aquí això serà coneixement, d'acord? Molt bé. Clar, què tenim aquí? Doncs bé, que Hume analitzarà qualsevol idea i centrem-nos en les idees que tradicionalment hem vist, les idees que hem vist en el racionalisme, les idees, per exemple, que hem estudiat de Descartes, per considerar si aquestes idees són vàlides, la idea de món, la idea de jo, la idea de Déu i altres idees, per mirar si són vàlides, haurem d'aplicar aquest principi. Per exemple, agafem la idea de jo, hi ha alguna impressió del jo? Aquesta és l'anàlisi que ho he de fer. Idea de món, hi ha alguna impressió del món en conjunt? Doncs analitzar-ho. Hi ha alguna, per exemple, la més intuïtiva per començar seria l'idea de Déu. Nosaltres tenim la idea de Déu, el que sigui, un ésser totpoderós. Deriva d'alguna impressió? Hi ha alguna impressió de Déu? Vam experimentat en algun moment donat Déu d'alguna manera, com a impressió, no com a record difuminat? Bé, doncs si no hi ha aquesta impressió, o seria una impressió d'infinitud, tenim alguna impressió d'infinitud? Hem experimentat la infinitud o la perfecció? Bé, l'empirista, en principi, dirà no tenim una impressió d'infinitud, hauria de ser una impressió infinita, no es pot tenir aquesta impressió, per tant, doncs l'idea de Déu no és vàlida, és una invenció. Aquesta idea no ve de fora, no hi és allà fora un Déu tal que en interactuar em genera la impressió, allà fora hi ha un Déu, 2, amb l'experiència, experimento, tinc una impressió de Déu, 3, tinc la idea de Déu legítima perquè l'he experimentat, té el seu origen aquí, que això ve de l'experiència externa. Per tant, bé, coneixement, això és coneixement. No, no és el cas, En el cas mirem aquí, hi ha alguna impressió? No hi ha una impressió, per tant, no ve de fora, per tant, aquesta idea de Déu que tenim no és coneixement, no és vàlida. D'acord amb el principi empirista, fem l'anàlisi, mirem si ve d'alguna impressió, no ve de cap impressió, no hi ha res a fora que interactuem i ens ho generi, suposadament. Per tant, la idea no és coneixement, no és cap. Doncs bé, aquesta anàlisi l'hem de fer amb els altres elements. Només destacar una cosa aquí, que clar, la idea de jo, de Déu i de món, clar, ens podria semblar que sí que tenim impressions del jo, del món, però compte, perquè el que ens estem referint és a la idea de substància, d'acord? Això són substàncies, substància pensant, substància infinita, substància extensa, i com a tals, substància vol dir, per exemple, si jo, per exemple, tinc l'olor aquesta que estàvem dient, jo suposo que sóc un jo, i tinc l'olor aquesta, doncs això, se suposa que hi ha com un subjecte, un jo, que té aquestes percepcions, que olora, que veu, que sent, que té sentiments, emocions, o el que sigui. Clar, això no està clar, que hi hagi un jo darrere de fons, un substrat, que dit totes aquestes coses, no està clar, d'acord? El racionalisme deia, hi ha una substància pensant, un jo penso de fons, que té les percepcions. Clar, aquí, en realitat, l'únic que tenim és impressions. Tenim la impressió d'un jo? Tenim impressions concretes, de sentir, d'olorar, de tacte, del que sigui, però tenim la impressió d'un jo com a tal, el jo aquí com una impressió, no està clar. A més aviat sembla un supòsit, i com que no està clar, doncs bé, ja veurem què passa amb aquesta idea de substància. En el fons és una idea del racionalisme. Després, en un altre vídeo, si encara explicaré l'empirisme en general, els diferents autors que hi ha hagut, i les idees que han tingut respecte a aquesta noció, i així s'entendrà una miqueta més, perquè potser és antiintuïtiu, no? Però vaja, de moment ara mateix simplement acceptem això, que el que hi ha de fons amb aquestes idees de Déu, món i de jo, és que hi ha un substrat de fons, un jo, que, per exemple, percep, o en el cas del món com a substància, suposem que el món també és una substància extensa, o una substància material, en aquest cas se suposa que les propietats, per exemple, de tenir longitud,
ser del color que sigui, suposant que això sigui una propietat, ser del color X, doncs que, per exemple, cada cosa, se suposa que hi ha un subjecte, un objecte de fons, hi ha una entitat, que seria l'objecte, per exemple, que té una realitat, i que aquesta base, és una base, té les propietats. Hi ha com una entitat de fons, que això és el món, el que hi ha de fons, hi ha una entitat que té propietats, d'acord? Hi ha una distinció entre les propietats de les coses i una mena de substrat, un objecte, una objectivitat allà fora donada, al món, coses al món, una objectivitat que té aquestes propietats, no? Hi ha una objectivitat allà que té la propietat de ser 2 metres de llarg, de ser del color blau o el que sigui, però hi ha una cosa que roman, les propietats poden anar canviant, pot ser de color X, pot passar a ser de color Y, longitud 2 metres pot passar a tenir 1 metre, però hi ha una cosa de fons, el tros de cera que vèiem, el tros de cera fa una olor, és dur, però quan acostem al foc, aquell tros de cera es desfà, perd l'olor, però nosaltres seguim pensant que hi ha el tros de cera. El tros de cera té identitat d'alguna manera. Hi ha una identitat allà, hi ha un substrat que roman, que no canvia, que és el tros de cera. D'acord? I només canvien les propietats externes. Això, aquesta teoria, en realitat és suposar que hi ha un món allà fora d'alguna manera, això, que hi ha uns objectes que tenen unes propietats canviant. L'objecte pròpiament, el substrat aquest no el percebem, nosaltres només percebem les propietats, veiem que canvien, però pressuposem, assumim que de fons hi ha una entitat que sosté aquelles propietats i és molt intuïtiu de fer-ho, d'acord? Però això serà problemàtic, perquè això és la idea de substància, material en aquest cas, i clar, és el que diem, nosaltres tenim impressions, percebem només les propietats externes, no percebem aquest substrat que hi ha de fons, l'ànima o aquest jo, aquesta cosa objectiva, no? En el cas del jo, el jo allà de fons, un substrat al fons, més enllà de les percepcions, no? Això són pressuposicions, es pressuposa una substància, és una cosa intuïtiva, que hi ha una cosa de fons que és suport de les propietats o característiques o percepcions més externes, que és el que nosaltres percebem. Però clar, en sentit estricte, si apliquem el principi empirista, aquesta cosa, que les idees provenen d'impressions, impressions de la substància material del món, o una impressió del jo, d'un jo pensant de fons, això no ho tenim. Nosaltres tenim la impressió d'aquesta olor, aquest tacte, o el que sigui. O, pel que fa al món, nosaltres tenim la impressió d'aquest color, aquesta longitud, el que sigui, però no tenim més enllà d'això una impressió. Molt bé, aquestes són les pistes, deixa'm mirar quan queda, perquè em sembla que en mitja hora màxim. 29. Molt bé, aquestes idees són per analitzar una mica això. Deixa'm apuntar una cosa. Cada idea que tenim de la tradició, doncs hem d'analitzar a partir d'això. Clar, Hume no només vol analitzar la tradició filosòfica, o sigui, les idees del racionalisme, l'idea de jo, l'idea de Déu, l'idea de món, o l'idea de substància material, sinó que també, amb el mateix principi, vol analitzar algunes idees de la ciència, si en cas faré un altre vídeo, però crec que al principi podríeu fer. Això seria una crítica a la metafísica, la crítica a les idees de jo, de Déu, de substància, una crítica a la filosofia, diguem, a la tradició filosòfica que ell rep, però després també critica una mica la ciència i en critica dues idees, la idea d'inducció i la idea de causalitat. D'acord? Doncs per analitzar aquestes dues idees hem de fer el mateix, però bé, com que és una mica complicat, el que faré potser és fer un vídeo en particular sobre això. Ja ho veuré, em reservo el dret a no fer-lo, però segons com vagi la cosa, si és necessari, faré un vídeo en particular sobre aquestes dues idees. Però en tot cas, s'analitzaria aquestes dues idees i el procediment és el mateix. Veure si hi ha alguna impressió d'inducció dels principis generalitzats de les coses i veure si també hi ha alguna impressió de la idea de causalitat que opera en la ciència. Però bé, això ara mateix no s'entén res, el que acabo de dir, ja ho sé. Deixem-ho per fer un vídeo, si en cas, més detalladament només en relació a això. Molt bé, suposem que hem analitzat totes les idees possibles, doncs allà tindrem el que és coneixement i el que no. Llavors, pel que fa al coneixement, Hume dirà que hi ha dos tipus. Per una banda, qüestions de fet,
les qüestions de fet són aquells judicis, aquelles coses que tindrem aquí, que es referiran al món extern, d'acord? Per exemple, que una poma és rodona i té normalment, doncs, és de color verd o vermell, per exemple, poma rodona, percepció de verd o de vermell, i que té com un granet a dintre, el que sigui. Què serà coneixement? Doncs bé, el que jo obtingui d'aquí, que em vingui de la poma externa, doncs jo dic que, per exemple, generar aquestes impressions un coneixement que la poma és verda o que la poma és vermella. Jo puc generar aquí unes idees a posteriori, un coneixement, que la poma és verda o vermella, que té uns pinyols a dintre, que té una fulla a dalt a vegades. Doncs molt bé, això que vindrà del món, això serà qüestions de fet, qüestions sobre coses del món. Ens parlen, aquest tipus de coneixement, sobre fets del món. Per això se'n diu qüestions de fet, perquè és uns judicis que ens diu coses sobre els fets del món, sobre el nostre entorn. I aquest serà, diguem, el coneixement rellevant sobre el món. La idea de Déu, per exemple, si ha resultat que no tenim cap impressió, si resultés que fora no hi és Déu, o aquí considerem que no hi és i que no ens genera cap impressió, per tant, si tenim aquí una idea de Déu, direm que no és coneixement, no serà una qüestió de fet, no ens estarà parlant del món, no ens estarà parlant d'un fet. Perquè una cosa sigui fet, ha de seguir aquest procediment del principi empirista, que en interactuar es genera una impressió i a partir d'aquí jo puc generar una idea recordant o relacionant idees, generar un coneixement, no? I el coneixement serà aquí que les pomes són verdes o vermelles, i que les pomes tenen un gust tal, i que les pomes tenen uns pinyols a dintre, i que tenen una estructura determinada si ho podem estudiar, bla, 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 el que sigui. Però el coneixement serà això, qüestions de fet, Aquest serà el tipus principal i el general. El coneixement seria això. Ara bé, a pesar d'això, hi ha una cosa en Hume, que potser pot semblar contradictòria, però resulta que hi ha un altre tipus de coneixement, que és relacions d'idees. Relacions d'idees. Molt bé, i què és això? Doncs bé, és veritat que no compleix el principi empirista, això, però hi ha una part, diguem, aquí, en la nostra ment, que pot relacionar idees entre si, mira l'estructura del llenguatge, de les coses, i no ens diuen res del món realment, d'acord? Però d'alguna manera és una cosa universal i necessària. Estem parlant de la lògica, o dels judicis de la lògica i de la matemàtica, d'acord? Clar, els judicis de la lògica i de la matemàtica en principi no venen a partir de les impressions, d'acord? És una cosa una mica estranya, però que sapiguem que hi ha aquest altre element, és com una excepció. No hi ha problema amb el principi empirista, perquè el principi empirista simplement ens diu que perquè una cosa la considerem coneixement, doncs ha de venir de l'experiència, generar una impressió i a partir d'aquí pot la idea ser legítima, d'acord? Però, diguem, la lògica i la matemàtica no tenen per què qüestionar-se, no és un problema que no vinguin de fora, perquè és això, no parlen del món, no tenen la pretensió de parlar del món. Com que no tenen la pretensió de parlar del món d'alguna manera, és una cosa interna del nostre pensar, és una cosa pròpia nostra, de la nostra manera, de les nostres pròpies facultats, no passa res que no vinguin del món, no té la pretensió de parlar del món. I en aquest sentit no se l'ha de criticar, no se li ha d'aplicar al principi empirista, d'acord? És un tipus de cosa que existeix, una mena de coneixement estructural a la nostra ment, i que simplement no compleix el principi empirista, però no hi ha problema perquè no parla de fora. Clar, per exemple, veiem la idea de Déu que dèiem abans, aquesta idea sí que és problemàtic, perquè sí que té una pretensió de dir Déu existeix fora al món extern, d'acord? I com que té aquesta pretensió, apliquem el principi empirista, si no hi ha impressió, llavors la idea no és vàlida, d'acord? No podem afirmar que això ja és allà fora. Amb la lògica de la matemàtica, tot i no complir el principi empirista, és una cosa d'un ordre diferent, diguem, i simplement la cosa és aquesta, és una cosa interna, però com que no té pretensió de dir hi ha allà fora alguna cosa, no està dient hi ha un 2 més 2 allà fora, o algú podria dir que sí que ho està dient, però en principi no, simplement la lògica i la matemàtica són coses, diguem, internes, del propi pensar, relacions de conceptes, relacions d'idees, relacionen idees entre si, no té una pretensió de descriure el món, no descriu el món, com si fan les qüestions de fets que descriuen el món, la lògica i la matemàtica no descriuen el món, i per tant no és problemàtic això. Existeix, és aquest altre tipus de coneixement, relacions d'idea, però simplement és d'un altre ordre. No s'aplica al principi empirista, però no és problemàtic perquè és una dimensió diferent. Clar, pot semblar estrany que un empirista, i parlant del principi empirista, que després resulti que també hi ha
les relacions d'idees en joc, d'acord? Però bé, és el que hi ha, Tenim que hi ha aquesta coseta que és una mica diferent i que d'alguna manera és universal i necessària i que hauríem de dir que també és coneixement. Molt bé, deixem-ho aquí. Em reservo el dret a fer o no fer un vídeo sobre això, sobre les idees de causalitat i d'inducció, però jo crec que amb el material del llibre ja podríeu resoldre l'exercici. Si no, ens en parlem i es podria fer un altre vídeo.